Estem en una campanya electoral, per tant, diguem concretament, clarament, amb transparència i amb precisió, alguns motius per als que crec que té tot el sentit del món demanar el vot per Catalunya en Comú Podem. En primer lloc, perquè precisament en el moment de màxima dificultat i de tensió en el que es troba ara mateix Catalunya, aquesta és l'única opció que planteja una proposta seriosa, viable i creïble per superar la política de blocs. És l'única proposta que no es resigna a tenir Catalunya dividida pel mig, no en el nostre nom. Aquesta divisió l'han fet els partits polítics i els partits polítics l'han de desfer. Catalunya només avançarà unida, amb la seva gent unida i no dividida. Aquests dos blocs, que per resumir, tenim d'una banda els del 155, els hereus d'Aznar, perquè Aznar ha dit que els votaria a tots ells, i que vol fer, com a única opció possibilista, presidenta Arrimadas. I nosaltres diem que no. Que nosaltres mai faríem presidenta Arrimadas. No la faríem mai. Mai la faríem presidenta, perquè per molt que es disfressin de nova política, a Catalunya els coneixem molt bé. Sabem que Ciutadans van néixer del conflicte i per animar el conflicte, per atemptar contra la convivència a Catalunya. I nosaltres els diem que no passaran i que no els hi permetrem. I no només sabem que Catalunya, Ciutadans, neix del conflicte i per animar el conflicte i que només creix en les enquestes quan creix i augmenta el conflicte, sinó que allà on han tingut un paper important o decisiu hem vist que fan exactament el contrari del que estan fent aquests dies. Aquests dies la senyora Arrimadas va parlant de polítiques socials. I jo us puc dir el que està fent el grup de Ciutadans a Barcelona. Votar en contra d'absolutament tot, de totes les propostes de política pública social per la gent que s'estan portant al plenari, perquè la seva única obsessió és votar en contra de Barcelona en Comú, en contra del projecte popular i en contra del govern de la Colau. Els hi és igual la ciutat de Barcelona, els hi és igual la seva gent. Ells només saben votar en contra. I allà on voten a favor de què voten? Ho fan al Congrés dels Diputats i voten a favor del Partit Popular, del corrupte del Partit Popular. Com s'atreveixen a dir que és un partit en contra de la corrupció si l'únic que fan és ajudar el Partit Popular a governar i a mantenir-se en el poder? A nosaltres no ens enganyen. I per l'altra banda, tenim el bloc de la via unilateral, el bloc dels irresponsables. I aquí a nosaltres no ens hi trobaran mai, mai en el nostre nom, mai més a Catalunya portar-la fins al precipici en nom de Catalunya, mai més. I jo demanaria als partits polítics de la DUI, als partits polítics que van fer la DUI, que siguin honestos. Les campanyes electorals haurien de ser també un moment de rendició de comptes. I els partits polítics que van aprovar la DUI, mireu les imatges del Parlament del dia que van aprovar la DUI. Mireu les seves cares. Les seves cares ho deien tot. Sabien que el que estaven fent els li feia mal a Catalunya. I ho van fer ells. És veritat que el Partit Popular li ha fet molta mal a Catalunya. És veritat que el Partit Popular no deixa avançar l'autogovern i suspèn un munt de lleis a través del Tribunal Constitucional. Però la DUI la van fer Junts pel Sí. I la van fer sabent que era una irresponsabilitat que generava només dolor i tristesa a Catalunya. I una campanya com aquesta seria moment per reconèixer l'error i per renunciar d'una vegada per totes a la via unilateral. Nosaltres no hi serem mai en aquest bloc. Però sobretot, per què votar Catalunya en Comú Podem? Sobretot, sobretot, per superar d'una vegada per totes la confrontació, que com he dit abans, no representa el poble de Catalunya. El poble de Catalunya és un poble divers, orgullós de la seva diversitat i orgullós de la seva convivència i de la seva cohesió social, que a dia d'avui els partits que han governat a Catalunya i els que han governat a Madrid han trencat. No els hi permetrem. Volem recuperar les majories socials que representen el poble de Catalunya, des de la seva diversitat, no contra els altres, amb un govern que governa
camí, que no posi excuses, que faci polítiques públiques urgents i necessàries per atendre les necessitats de la gent i especialment de la gent més vulnerable. I per avalar aquestes paraules, què tenim nosaltres? Altres tenen els lobbies, els grans lobbies al seu favor, tenen molts diners per fer campanya. Nosaltres tenim la nostra trajectòria. Tenim la nostra trajectòria a fora de les institucions i a dins de les institucions. Perquè fa més de 2 anys que governem a l'Ajuntament de Barcelona. I nosaltres podem respondre amb la cara molt alta del que estem fent a la ciutat de Barcelona. En només 2 anys, i per dir només algunes de les coses que s'han anunciat en les darreres setmanes, ha sortit un rànquing estatal que reconeix que Barcelona és la ciutat gran de tot l'estat que més inverteix en despesa social. La que més. Aquest és el rècord que nosaltres podem posar sobre la taula. La ciutat que més inverteix en despesa social. I això en què es concreta? Per exemple, en què pràcticament hem duplicat les beques menjador. I nosaltres també tenim l'estat espanyol en contra i el govern del Partit Popular a qui li caiem molt malament i ens fa la punyeta sempre que pot. I tenim a Montoro que ens intenta controlar les finances, però no ens hem resignat. No hem posat ni al Tribunal Constitucional, ni a Montoro, ni al PP com a excusa i hem buscat totes les escletxes per augmentar la inversió social i per canviar les prioritats de l'Ajuntament de Barcelona. I ho hem fet. Ho hem fet, per exemple, finançant les escoles Bressol que ha deixat de finançar la Generalitat de Catalunya. Vergonya! Junts pel Sí, Convergència, Esquerra, vergonya! Que no doneu ni un euro a les escoles Bressol, que són essencials, essencials per garantir la igualtat d'oportunitats dels nostres infants. Ni un euro, mentre els hi donen desenes de milions a l'escola concertada, a l'escola de l'Opus o a l'escola religiosa. Vergonya! Hem multiplicat per 4 la despesa en habitatge, malgrat que és una competència autonòmica i malgrat que la legislació en habitatge la fa l'Estat. Nosaltres hem multiplicat per 4 la despesa en habitatge i hem creat una unitat de mediació que ha evitat més de 2.000 desnonaments, sense tenir competències. Ho hem fet, perquè era prioritari. I sabem que hem de fer molt més. I no ens aturarem fins a aconseguir acabar amb la vulneració del dret a l'habitatge que assetja la nostra ciutat. Igual que amb la pobresa energètica. Mentre altres posen excuses, mentre fan veure que el Tribunal Constitucional ha suspès la llei 24/2015 que va impulsar la ciutadania per evitar els talls de subministrament, que no està suspès en la seva part de pobresa energètica, mentre la Generalitat de Junts pel Sí ho posava com a excusa, nosaltres hem aplicat la llei, hem evitat més de 4.000 talls a la ciutat de Barcelona i quan Endesa ha fet igualment talls hem posat multes de més de 350.000 euros perquè han de pagar si no compleixen la llei, igual que se li exigeix a la ciutadania. O per la llei, o per les bones, o per la multa, però són les grans empreses les que més han de respondre davant d'una institució democràtica com és l'Ajuntament de Barcelona. I per dir-ne alguna més, què estem fent nosaltres a Barcelona? Mentre altres retallen i retallen, mentre altres privatitzen i privatitzen, culpant els altres o posant com a excusa el Tribunal Constitucional, nosaltres al contrari. Estem invertint més que mai en serveis públics i no ens hem arronsat davant ni de Montoro ni del Tribunal Constitucional i hem trobat l'escletxa per fer la major oferta pública de feina que s'ha fet mai en la història de l'Ajuntament de Barcelona. Més de 3.000 places per tenir mestres, per tenir treballadors i treballadores socials, per tenir bombers, guàrdia urbana, per reforçar els nostres serveis públics, que són els que atenen a la gent que més ho necessita. Així que fem rendició de comptes. Seria molt bo que les campanyes electorals es convertissin en una rendició de comptes. Jo crec que tothom guanyaria, la ciutadania i la democràcia. I deixeu-me dir un altre motiu també important. Tenim, sense cap mena de dubte, el millor candidat a president de la Generalitat de Catalunya, Xavi Domènech. Un home coherent que sempre ha dit i proposat el mateix, que no canvia en funció de les enquestes o del vent que bufa. Sempre ha defensat el mateix. Un home coherent, un home honest, que ha demostrat que està aquí només per compromís, amb un gran esforç personal, amb una gran generositat, i que mai, mai us mentirà. I això poso jo la mà al foc.
y un hombre de més que ha demostrat la seva capacitat de diàleg, de generar consensos en la seva experiència al Congrés dels Diputats i que això l'avala precisament per ser la persona que més pot facilitar els ponts, els diàlegs i la cohesió que Catalunya necessita de manera urgent. Xavi Domènech és la única persona que és capaç de fer acords transversals, acords de progrés, acords d'esquerres que generin noves majories socials que també arribin al Parlament i que acabin d'una vegada per totes amb la política de blocs. I ja acabo. Però vull dir un motiu més. Que aquí a Nou Barris l'hem dit també altres vegades i que segueix sent tan veritat com el primer dia que vam decidir fer el pas, molts de nosaltres per primera vegada que mai havíem participat en un partit polític ni en les institucions, des que vam decidir fer el pas, vam dir que teníem molt clar qui érem, d'on veníem i per què estàvem aquí. I això vol dir que tenim molt clar qui és la nostra gent i qui és la nostra força. És la gent comuna, és la gent treballadora, és la gent dels barris. Nosaltres mai hem tingut cap altra força a favor nostre, ni l'IBEX, ni els grans lobbies, ni els grans partits, res ha bufat a favor nostre, només hem tingut la força de la gent. I sento un orgull especial, perquè no ens esperaven. I encara ara no s'han resignat, no s'han acostumat a que haguem arribat a les institucions i que haguem arribat per governar i per demostrar que ho podem fer infinitament millor del que ho han fet ells durant dècades. Però que els hi comenci a quedar clar que hem arribat per quedar-nos i que hem arribat per guanyar. Sempre hem tingut les enquestes en contra, si no que se lo digan a Pablo. Les enquestes sempre han estat en contra nostra, però sempre hemos dado sorpreses. La dio Pablo, la dio Podemos quan derrumpió en les europees, y fue la gran sorpresa. Llegó para quedarse, llegó para aumentar y ganar, llegó para hacer saltar el tablero del bipartidismo. Y aquí estamos. Llegaron luego las municipales. También teníamos cuando empezamos las encuestas en contra y fuimos la gran sorpresa. Y solo con la fuerza de abajo, con la fuerza de la gente y de los barrios, ganamos y soy la primera mujer alcaldesa de esta ciudad con mucho orgullo de mi origen humilde y popular y de mi pasado activista. También teníamos las encuestas en contra cuando hemos tenido dos campañas estatales y todas las encuestas nos llegaban a poner en el quinto puesto. Y Xavi Domènech fue la gran sorpresa y por dos veces ganó las elecciones estatales en Cataluña. La derecha se ha puesto muy nerviosa. Convergència, el PP, Ciutadans están muy nerviosos con el hecho de ver que hemos llegado aquí para quedarnos. Pero con la fuerza de la gente somos imparables. Y esto lo demuestra esta candidatura más que nunca. Encabezada por gente común, como Xavi, como Lisenda, como Jessica, pero por gente común también, que con mucho orgullo quiero decir que no se habla habitualmente, que están en otras posiciones al final de la lista, que la hemos sacado con una campaña que hemos llenado toda la ciudad de Barcelona con la gente de los barrios, con Ramón, con Rosa, con Pera, con Marisa, con Toni, profesores, informáticos, activistas, músicos, enfermeras. La gente, nuestra gente, la gente común, la gente trabajadora, la gente que hace la ciudad, la gente que construye los barrios, que consigue las conquistas, porque las conquistas de derechos y libertades nunca las han logrado los partidos políticos. Siempre las ha conseguido la ciudadanía cuando se ha organizado y cuando no se ha dejado pisar. Y ahora es el momento de volver a hacerlo en Cataluña. El 22 de diciembre vamos a ser otra vez la sorpresa de estas elecciones.